La Irai és una nena de 14 anys que té una miocardiopatia dilatada, el cor no li bombeja bé la sang i estava en llista d'espera de trasplantament cardíac. Ha estat tant de temps esperant el cor que finalment també els pulmons s'han vist afectats i ara mateix els pulmons estan tan greus que no suportarien un trasplantament cardíac. Quina solució tenim? Posar-li un dispositiu d'assistència ventricular, en aquest cas Berlin Heart. Utilitzarem això. El que fa és succionar la sang, en aquest cas la sang d'aquí, ve del cor esquerre per aquí. Això hi ha una membrana que separa dos parts, aquí hi ha la sang i aquí hi ha aire, i aquesta membrana es va movent. Al moure's fa com si bategués i envia la sang cap aquí, cap a tot el cos, de forma que fa la funció del cor, de la part esquerra del cor. Si amb el suport esquerre veiem que tots els paràmetres hemodinàmics i la pacient està bé, doncs en posarem un. Tota la resta de cànules que van cap al cor estaran evidentment sota la pell. Aquí venen uns tubs i aquests tubs el que són com una mena de manxa, van connectats amb una consola que després us ensenyaré, que el que fa és bombejar l'aire per tal que aquesta membrana es mogui i bombegi la sang cap al pacient. Jo em dic Joaquín Fernández i soc part de l'estaf o dels adjunts de cirurgia cardíaca pediàtrica d'aquí l'Hospital Vall d'Hebron. Formem part del que és l'equip de trasplantament, del programa de trasplantament cardíac pediàtric, i hi ha nens que arriben a una situació molt delicada i necessiten d'aquests dispositius per poder sobreviure fins al trasplantament. Primer hem de connectar aquest cor a una màquina de circulació extracorpòria, que és una màquina que farà de cor i pulmó mentre estem treballant i implantant aquestes cànules. Llavors, un cop ja suturades aquestes cànules, es connecten a aquest dispositiu del Berlin Heart, d'assistència ventricular esquerra, i mirem com funciona. Si funciona correctament tant la part dreta com la part esquerra del cor, que és aquesta màquina, doncs donaríem per finalitzar la intervenció. Soc Toni Pàmies, soc cirurgià cardíac d'aquí del Servei de Cirurgia Cardíaca Pediàtrica. Hola, jo sóc la Marta Molina, cirurgiana cardíaca pediàtrica d'aquí de l'hospital. Jo soc el Carlos Alcoceba, soc perfusionista d'aquí, de l'Hospital Vall d'Hebron. La màquina fa la funció de cor i de pulmó, el manté viu mentre els cirurgians operen i tiren endavant el cas. Soc la Iciar Torrubiano i soc la infermera instrumentista d'aquesta cirurgia. El meu paper és assistir tot el que necessiten els cirurgians i donar-hi el material. Estic contenta, és molt específic, però és una feina intensa, però és molt bonic. Soc Xavier, de l'empresa Palex Medical, que som els distribuïdors a Espanya i a Catalunya del cor artificial Berlin Heart. A quiròfan estem amb la Meritxell, la cap de producte de Palex Medical, d'assistència cardíaca, i amb la Becky, que és la especialista clínica de Berlin Heart, que és el fabricant. No pot entrar en contacte amb res de l'exterior. S'ha d'omplir amb suero. Quan entri en contacte amb el pacient, s'omplirà de sang i han d'evitar que hi hagi aire a dintre del ventricle. Llavors, per fer això, doncs, es necessiten uns quants accessoris. Tot aquest material ve amb el seu corresponent número de sèrie perquè hi hagi una bona traçabilitat. Hi ha molts controls de qualitat que fan que tots els components tinguin la garantia de que estan ben controlats i estan funcionant. Amb la qual cosa, la principal tasca ara mateix és omplir el ventricle amb suero fisiològic sense gens d'aire. S'ha d'omplir fins a dalt de tot i després remoure bé perquè les bombolles d'aire surtin. Sí, ara la Marta i el Toni han iniciat la cirurgia, s'ha fet la incisió, s'ha exposat el cor i ara entrarem en el que és la circulació extracorpòria i han introduït les cànules al cor que es necessiten per recollir la sang i després tornar l'oxigenada, i és la fase que estem ara de la cirurgia. El Vicente, el meu company, obre el retorn venós i comença a venir la sang de l'auricular dreta, i aquesta part d'aquí que hem vist abans començarà a anar cada vegada una mica més ràpid i comença a oxigenar. A la pantalla veiem que el cor s'ha buidat perquè la tensió arterial s'ha quedat plana. Sí, la vermella. Hem de mantenir aquesta tensió bé, hem de mantenir aquesta oxigenació bé. Aquí comencem ara a posar els nostres paràmetres de seguretat per veure tota l'estona que estem fent la nostra feina ben feta, que tot funciona correctament, i si tenim qualsevol alarma, doncs ara en aquest moment ja el pacient, el seu cor i el seu pulmó són la bomba extracorpòrea. Nosaltres oxigenem i ventilem el pacient. ¿Os parece que empecemos a hacer pasos? Hago un paso cuando me digáis. Abrid,
Faig un altre, otro paso, ¿vale? Empiezo. Sí, yo voy a 20 que son como 1000. Baja 1000 tú, ¿vale? Te doy, A veure, déjame mirar. No s'omple del tot bé, es buida bé. But the feeling is not very well. Maybe we can go down with the diastole. It's doing fine. Let me see the echo, ok? Encara el dret és petit, no? I l'esquerra és gran. O sigui, tenim marge per pujar la freqüència, no? Sí. Pues pugem una mica la freqüència, d'acord? Nosotros vamos a 1,5 litro lo nuestro. Idealmente a 60, que son 3 litros, ¿vale? Ahora acabamos de subir a 3 litros. A veure, però passa que l'esquerra està més dilatat que abans. O és pel canvi de profunditat. Digo que lo podemos llenar un poquito más. No dic que ara han sortit, hauria d'augmentar el retorn venós, omplir-se una mica el dret, no, i la contractilitat es veu prou bé. Més aviat algú desplaçat cap al costat dret. Ara està amb sistòlica de 60, més 8 de PVC, 51. Bueno, ja és el que toca. Mira, durant aquest temps hem fet la transició entre la circulació extracorpòrea, que és aquesta màquina que veieu aquí, i l'assistència ventricular, que és aquesta altra màquina que veieu aquí, i el ventricle que hem vist abans. Aquesta de transició ha de ser progressiva i hem de veure que la tolera. En aquest cas, com només estem donant suport al cort esquerre, amb la circulació extracorpòrea ho suportàvem les dues parts del cor. I hem de veure si, només ajudant el cor esquerre amb el Berlin Heart, la part dreta del cor ho tolera o no ho tolera. Si ho tolera, només farem servir una assistència esquerra. Si no ho tolera, haurem de donar suport també a la part dreta i haurem de posar 2 cànules més i un ventricle nou. I és el que estem acabant de decidir. Ho decidim en funció de les constants, en funció de l'ecografia i en funció dels paràmetres que veiem al monitor. Sí, Joaquín, el derecho está vacío. Però clar, sistòliques de 66 amb una nena de 14 anys no és òptim. No, per això em plantejava que veia el dret força petit i l'esquerra encara una mica dilatada. Sí, de pujar freqüència i tant. Sí, que pujar-li freqüència estic d'acord que encara li pujaria més. 70 són 3 litres i mig totals, indexats són 2,6 o així. Ella a l'últim CAT, si no recordo malament, tenia entre 2,3 i 2,6 indexats. I en aquell moment el CAT tenia unes sistòliques de 90. El que passa és que si li posem, clar, ella està acostumada a viure amb això, amb un dret que està acostumada a viure això, si li posem molt ràpid el dret es pot empatxar. I aquest és el dubte, però jo també li pujaria. Ara la pacient ha entrat en taquicàrdia ventricular i han administrat una descàrrega, una desfibrilació intracardíaca amb aquestes pales. En comptes de fibrilació típica sobre el pit i l'esquena, el que fan és directament posar les pales tocant el cor. A vegades, després de la cirurgia cardíaca, pot passar de manipular el cor, a vegades el cor encara s'està recuperant després de la circulació extracorpòrea. Ara el que estem fent és augmentar progressivament la freqüència del ventricle esquerre, el ventricle tipus Berlin Heart, el ventricle artificial, per donar més suport al seu cor. Per una banda pot ser bo, perquè l'ajudem més, però per altra banda també estem carregant més el ventricle dret, li estem donant més feina. El que estem ara comprovant és que tot i augmentar la freqüència del ventricle esquerre, el ventricle dret segueix funcionant correctament. Ara mateix va a 80 són 3.600, 3.600 són 2 en 8, està ahí. Encara té el septe una mica desviat cap a la dreta, amb una bona contractilitat tant la radial com longitudinal. Tensions van oscil·lant, ha tingut un moment que està una mica més altes i ara han baixat. Sembla que s'ha deflexionat una mica de volum en context d'una mica de sagnat. La sistòlica també és molt oscil·lant, perquè clar, com té en compte el que ejecta el ventricle i el que ejecta ell, si en el moment que suma és una mica més alta, en el moment que no suma és més baixa. Pugem una mica la freqüència. Ara el que farem serà augmentar encara més la freqüència cardíaca del ventricle esquerre, en aquest cas, perquè veiem que el ventricle dret ho està tolerant bé i que tal com està l'eco li convé descarregar una mica més l'esquerra i pensem que el dret ho hauria de tolerar. En comptes de que vagi a 80, farem que vagi a 85. Augmentant la freqüència aquí, el que hem de veure és que realment s'estigui omplint i buidant de forma correcta amb l'augment de freqüència. Marta, em tornes a ensenyar, sisplau? Vale. Ara mirem, no? I ara sembla que no s'està buidant bé. Veieu aquí que queda com una arruga, s'omple bé, però no es buida bé. S'omple i queda aquí una arruga. Llavors el que hem de fer és augmentar una mica la pressió del ventricle perquè tal que es buidi una miqueta més. Pujarem la pressió sistòlica, que no té a veure amb la pressió sistòlica del pacient directament, la podem pujar a 180 i veiem què passa. I modificarem també el percentatge de sístole. Li donarem més temps a la sístole i li donarem més temps perquè es buidi. I un cop fet això, hem d'esperar una estona i tornarem a fer el vídeo. Llavors li tornem a fer un altre vídeo, hem modificat els paràmetres a veure si ara hem triomfat o no. Quan va a freqüències altes, enganya. S'omple bé i es buida bé. S'omple
Fixa't que ara no s'ha omplert del tot bé. Ara el problema que té, quan a mesura que augmentes la freqüència, dones menys temps tant per l'ompliment com pel buidatge. Buida i no s'ha omplert del tot, no? Ara optimitzant el buidatge del ventricle i ompliment, que no estem a 85 però no són reals. No s'està omplint ni buidant bé, veus? Veus que no s'omple bé? No. Sí, ara sí, mira, s'omple i es buida bé. S'omple bé sense arruga i es buida bé. S'omple bé i es buida bé. Sempre és millor mirar més d'un batec, perquè pot ser que un batec sí i l'altre no. Ara bé, ara anem a 85 i s'omple i es buida correctament. Bé, llavors la bona notícia és que només necessita assistència del costat esquerre, el ventricle dret ho ha tolerat bé i de moment posarem només una assistència univentricular esquerra. Que estava previst, no? Sí, i el fet que necessiti una, a priori, és millor per ella, millora el pronòstic. Soc Joan Balcell, soc el cap de servei de la Unitat de Cures Intensives Pediàtriques de l'Hospital Vall d'Hebron i soc el responsable del programa de suport vital extracorpori en nens. Això inclou una tècnica que es diu ECMO, oxigenació per membrana extracorpòria, i també inclou una altra tècnica que anomenem dispositius d'assistència ventricular. El cas d'avui és un implant d'un dispositiu d'assistència ventricular, és a dir, un dispositiu que ha de substituir temporalment la funció del cor amb una pacient que té una malaltia cardíaca en estat terminal a la qual hem de preparar per poder-li fer un trasplantament cardíac. Aquesta és una tècnica que el nostre centre va ser el primer en implantar-la amb aquest dispositiu a l'estat espanyol l'any 2006. Aquest és el cas número 37. La veritat és que avui en dia és una tècnica amb una tasa d'èxit molt elevada per aconseguir l'objectiu principal, que és que els pacients arribin al trasplantament cardíac, i afortunadament el trasplantament cardíac avui en dia també té uns resultats molt bons i això ajuda que molts nens puguin viure a pesar de la malaltia tan greu que els hi ha tocat tenir en el cor. Podeu veure amb les imatges que heu vist abans i darrere meu el seguit de professionals que està implicat és enorme, hi ha molts equips, l'equip quirúrgic, cirurgians cardíacs, perfusionistes, cardiòlegs, intensivistes i tota mena d'especialistes, però és el treball conjunt de tots el que fa que aquestes tècniques tirin endavant i aconsegueixin l'objectiu que els nens es puguin trasplantar i després dur una vida pràcticament normal. I és que ha sortit amb el ventricle esquerre només? Sí, està amb assistència univentricular, li ha fet una eco a la gemma i lateral i té bona funció dreta, o sigui que en aquest sentit bé, s'omple i buida bé el Berling. Guai. Ara ja estem fent revisió i hemostàsia, començant a mirar que no sagni res, perquè anirà bossa anticoagulada i antiagregada. Ara ja estem a punt de tancar l'os, l'estèrnum, i acabar de tancar la pell, el subcutani i anar cap a la UCI. Ara ha acabat la primera part, que és la cirurgia cardíaca, ha anat molt bé, feina feta, part superada, i ara anem a la UCI. A la UCI ve la segona part. La segona part consistirà en estabilitzar la pacient, acabar d'ajustar tot i veure si en uns dies la podem despertar. Aquí porto la consola, l'aparell que controla el ventricle que porta connectat a la pacient. Això controla com ha de bategar, a quina freqüència, amb quina potència, i ens mesura també la quantitat de sang que mou. Somos de Vergara, de Guipúzcoa. Nuestra vida es normal y corriente para allí, no para aquí, que esto es una ciudad muy grande y no es lo mismo. Todo fue a raíz de un catarro. O sea, fuimos a sacar unas placas, vieron algo raro, nos hicieron ir de nuevo, sacamos de nuevo las placas y sin comerlo ni beberlo, pues acabamos en la UCI de Donosti. Todo fue en octubre del 2022. Como una cosa, bueno, pues ahora es unos días, pero la ingresaron en la UCI ya, la durmieron y ya tenía el corazón dilatado. Entonces ahí empezó un poco toda la historia, estuvimos ingresados en Donosti pues un mes. Ahí sí que escuchamos un poquito pues que esto todo podía acabar en un trasplante de corazón. Eso no pensé que sería nuestro caso. De ahí pues, salió bien, salió con el corazón dilatado, pero bueno, salió mejor de lo que entró y ya estuvimos haciendo un montón de pruebas, un año así, allá en Donosti.
Le pusieron un tratamiento, estuvimos pues año y medio con el tratamiento, pero ya en el año 2024 vieron que el tratamiento que tenía, pues el pulmón también se le estaba complicando, la presión pulmonar era ya bastante alta, el tratamiento no era ya suficiente y nos dijeron que habría que trasplantarla ya, ingresar en la lista de espera. Ella lo ha llevado todo mejor que nosotros, que es más dura que las piedras, sí. Al principio era ponerle un DAI, le pusieron el DAI, luego más tarde pues con el DAI no le daba tanta fuerza que acabamos en el trasplante. Todo lo que estaba encima de la mesa ella lo sabía, no le hemos escondido nada. Y bueno, ya se imaginaba la última vez que fuimos un poco serios a hablar con ella que vendría el trasplante y ni lloró. Fue complicado porque al final también te trasladas un poco de todo tu entorno y estás un poco pues aislado de toda tu familia, de todos tus amigos, entonces que se complica un poquito todo más. Un año y algo de espera, al final se hace largo, que no sabes cuándo te van a llamar, la llamada que deseas que llegue, y luego ya le dijimos que el único modo de arreglar su corazón era con un trasplante de corazón. L'objectiu en pacients com la Iraya és múltiple. Que millori el pulmó, que millori les resistències vasculars pulmonars per arribar al trasplantament en bones condicions. Però no només aquest, la resta dels òrgans estiguin en les millors condicions, i això també passa per una rehabilitació, perquè ella estigui forta, perquè estigui ben nutrida, i no ens en oblidem de la part emocional. La part emocional és un element clau, més en pacients de llarga estada com la Iraya. Recordaran tota la vida aquesta estada aquí i volem que sigui el menys traumàtica possible. Fem sortides a l'exterior, no? Dins del programa Sol Solet, i fins i tot en el seu cas vam sortir del recinte hospitalari per anar a algun restaurant d'aquí al costat i prendre, ella es prenia un refresc, un batut, i són moments en els quals deixes de parlar de la seva situació des del punt de vista mèdic i parles de temes més personals, no? Comparteixes experiències. Un dels millors records que tenen de la UCI, que els hi dona un moment de pau, els hi dona un moment d'esperança, no només pel pacient en si, sinó també pels familiars que ens acompanyen, i la veritat és que per nosaltres també és un moment molt maco. Que es fa el trasplantament o no? Sí, s'ha confirmat, l'òrgan és bo i farem un trasplantament cardíac a la Iraya. Ara la pacient acaba d'arribar de la UCI a quiròfan, l'anestèsia l'està preparant, li està posant l'accés vascular, l'ha sedat, l'ha intubat. Farem la transició de l'assistència ventricular tipus Berlin Heart a la circulació extracorpòrea, que ho faran els perfusionistes. A continuació, cirurgians faran l'esternotomia, faran l'extracció del cor i implantaran quan arribi al cor nou. En quant a coordinació d'infermeria, jo crec que has de saber tot el procés de donació i de trasplantament, perquè no hi ha trasplantament sense donació, no? L'acolliment també de la família és molt important, en pediàtrics, no? Que la família és una peça clau, no? Del trasplantament. I després estàs en contacte amb tot l'equip, no? Des de cirurgians a anestesiòlegs, a infermeria, tant quirúrgica com d'anestèsia, tant de CAEs, no? Auxiliars d'infermeria, celadors, i tu fas una mica el maneig de tot l'equip al punt central, no? Aquest any, no portem masses, aquest any anem fluixets. Portem 2, però l'any passat vam fer com a 10, i llavors la mitja habitualment són entre 5 i 7 a l'any, aproximadament. Sí, es todo inflamatorio. ¿A qué tiempo ya? Un mes casi justo, ¿no? Yo creo que sí. Vicente, ¿se puede clampar aquí? ¿Estáis preparados? Pues venga ya. ¿Voy? Sí. Vale, fuera. Dame, Vicente. Vale, venga, entra. Sí, tijera. Sí, estamos en bomba ya. Estamos en bomba ya. Pues venga, vacíalo ahí. Jaume, ara hem tret el Berlin ja. Sí, l'hem tret el Berlin, ara està en circulació extracorpòrea i farà la dissecció, trauran el cor que té ara i quan arribi el nou l'implantaran. Esperem que vagi bé i no necessiti l'ECMO. I ara hem passat a bomba una altra vegada, com vam fer abans del Berlin Heart. No tenim cap més remei que posar la bomba extracorpòrea, que és molt més completa per tal de poder fer el trasplantament.
Bé, s'ha anat tot bé. Ara mateix estem ja traient el cor, o sigui, hem dissecat totes les estructures vasculars, tot el que necessitem per fer la cirurgia, la canulació de les caves, de l'aorta, també la part esquerra del cor, i ara estem ja traient el cor. Mantenim aquesta canulació fins al final i llavors ja estem preparant el que són els grans vasos, l'aorta, la pulmonar, les caves, després fer la sutura, no?, l'anastomosis del donant, del cor del donant. Està anant tot bé. Sí. Hi ha una mica d'adherències, però com porta poc temps, doncs són adherències bastant laxes que es poden anar dissecant sense majors dificultats. És similar, posar el cor més o menys en 1 hora, després la preparació, pot ser això, 2 o 3 hores, i després quan recuperi la força i que es contragui bé, doncs a vegades també sí, són 2 o 3 hores més. Hi ha una part aquí de mostàcia important, perquè són pacients que porten l'assistència van molt anticoagulats i porta superfície de dissecció, doncs també cal tenir en compte això de la coagulació. Doncs estem preparant, perquè en uns 10-15 minuts arriba el cor, i hem de fer uns passos previs abans de fer l'implant, però va tot segons el previst. Que queden 5 minutets? Sí, 5-10 més o menys. Vale, pues vamos, venga. Purga la cardio, purga, dejame un plan de aorta. Venga, dale. Venga, ya cuento, ¿vale? Sí. Media, por ejemplo. Sí, bueno, ara estem passant una miqueta més de solució de cardiopegia per protegir el cor i així donar més temps per fer l'implant. Marta, què tal? Sí, lávate, por favor. Està helado, està molt fred. Passar 4 graus o menys està molt freda. Sense un equip de donació, de coordinació, una família que estigui en consonància a tot el que és la donació, no es podria fer, clar. Dintre de la desgràcia, no?, de tenir un familiar que ha tingut un problema d'aquest tipus, doncs així podem salvar diferents vides, no? Esta es la parte un poco más incómoda, sí. Que es enorme esa cama, ¿no? Déjame otro punto de 4-0. No tan gran, no? Enorme, sí. Mira. Bé, molt bé. Estem saturant la cava inferior. Este no lo cortéis. Vale, entonces el aspirador, Marta, tiene que estar arriba, dentro de la pulmonar. Y otro aquí y ya está. Joder, como Dios. Habitualmente estoy con el Tony ahí al lado, ahí el tío peludo con los mocos, pues los cruzaderos los ha comprado ella, así que... Es que tienes una mujer haciéndote la media. Ya lo sé, ¿qué voy a hacer? Marc, esto lo puedes poner, para que lo vea, para que lo vea. Doncs bé, molt bé, hem fet tota la part esquerra i la cara inferior, així hem pogut retirar el clam de l'aorta i que el cor torni a bategar a poc, i llavors ens queda una mica de part dreta, que és la pulmonar, que estem acabant, i la cava superior. Són les dues úniques sutures que queden, i a poc doncs, anem rescalfant i donant-li temps al cor perquè vagi recuperant. Que això ara mateix és molt mecànic, ara mateix sí. Hi ha vegades que no parlem. Mira com se mueve esto. Qué bien, se mueve. Poquito ahí de vasos, la cava superior, un pelín, la aorta un pelín, pero un pelín. Un poquito de suero. Ya pasó. Que hay un hueco para poner el drenaje. Al ventrículo derecho un poco. No sé si es aire. Pero parece que es aire, El izquierdo, mira que bien se mueve. Ventrículo izquierdo. Pon el ven ahora en marcha. No fibrila, Es el interferencia. Esto es por el aire. Déjame un 5-0, es la aguja de la cardio. Una jeringuilla de Luer de 20, pinza. Bueno, estem en la fase de recuperació. Ha estat un temps d'isquèmia i ara ha de tornar la cèl·lula a funcionar, però bueno.
Sí, sí, así, claro, que lave. Llénalo un pelín ahora que está ahí, que eyecte bien ahí. Sí, bueno, pero que haga esto ahí por lo menos. Vale, vale, déjalo ahí. Al menos no está dilatado. El directo no está dilatado y tampoco tiene... El suficiente de cosquilla que tiene es leve. Solo que se mueva mediante él i ja està. Té bona pinta ara. Estàs molt millor que al principi, sobretot el dret que estava molt atordit, molt quiet. Ara comença a moure més. No claudica, no es dilata. Encara està suportat amb la corpòrea, però la pinta és tirar bé. A mesura que li baixem el flux de la màquina, comença a treballar més el seu cor. Veiem que respon bé, està generant la pressió al cor. La pressió de la màquina, quan ho genera l'extracorpòrea, és una línia plana, amb una pressió mitja de 50 o 60, però és una línia plana perquè és un flux continu, i ara que li comencen a baixar la velocitat de l'extracorpòrea, li arriba més sang al cor, i és quan es veu si el cor respon o no respon. Ara sabeu que està responent perquè gran part de la pressió arterial està generant el propi cor. Sí, sí, ya está. Otra gasa. Antes de afuera. Ponle cositas tú, que aquí... Pues esto sangra, o sea, todo, claro, si no le pasamos volumen. Tampoco veo tan vacío, eh? Ha anat molt bé, ha anat molt bé. Sempre un trasplant amb assistència és un repte, però ha anat molt bé, el cor es mou molt bé. Doncs hem arribat a les 8, una miqueta abans, 6 hores i alguna cosa. Són cirurgies llargues i que impliquen molts equips. Soy el doctor Raúl Abella, jefe de servicio de cardiocirugía pediátrica del Hospital Valdebrón. La subespecialidad de trasplante cardíaco en los últimos años ha adquirido una gran importancia porque ha aumentado el número de pacientes. Ha aumentado el número de pacientes porque cada vez se afrontan cardiopatías mucho más complejas que antes no se afrontaban o si se operaban fallecían. Ese tipo de cardiopatías muchas llevan a un deterioro del miocardio después de tantas operaciones y la única alternativa es el trasplante. Ese es un grupo que con los años ha ido aumentando mucho. Ese grupo existe en los centros altamente especializados como es el Valdebrón, que afronta este tipo de cardiopatía. Hay otro grupo de trasplantes que son las miocardiopatías o las enfermedades del miocardio, que también ha aumentado en los últimos años, quizás a causa de virus u otras enfermedades sistémicas, quizás también que antes no se diagnosticaban y no se trataban, lo que ha hecho que este grupo, que era antes un grupo menor, por ejemplo en un centro como el nuestro se podían hacer 2 o 3 trasplantes, actualmente se llegan a hacer en algunos años hasta 7 trasplantes. Lógicamente estos programas de trasplante de alta complejidad están acompañados de un gran equipo de asistencia porque los donantes no son fáciles de obtener. En edad pediatría aumenta el número de pacientes, aumenta el número de receptores y cada vez es más difícil llegar a obtener un donante para este tipo de pacientes, que es lo que hace que estos pacientes están en malas condiciones en terapia intensiva y durante este tiempo de espera se necesita de un tipo de asistencia. Por lo que el programa de trasplante en nuestro hospital se ha llevado a cabo con éxito gracias al desarrollo que ha tenido el equipo de terapia intensiva de asistencia ventricular. ¿Qué tal? Hola, buenos días. ¿Todo preparado o qué para marcharnos? Un gran día hoy. Bueno, que estamos pendientes de que terminen de subir, ¿no? Todo de la farmacia. Nos falta preparar la medicación para iros a casa. Vale. ¿Sí? Practicaremos con la mamá el tema del ambisome, de cómo prepararlo en el domicilio. Y Raya, después repasaremos contigo todo lo que no puedes comer, todo lo que sí puedes comer y solventamos todas las dudas que podáis tener antes de iros al domicilio. Y nos veremos la semana que viene. O sea, este jueves no, el que viene, con analítica. ¿Qué ganas, no, Iraya, o qué? ¿Ya tienes pensado el menú de estos días o qué? ¿Qué vas a hacer? ¿Estás contenta? Sí. Hombre, claro. Pues nada, Iraya, nos vemos en una semana. Disfrutar en casa. Gracias a vosotros. Estamos súper agradecidos. Esto no se puede explicar. Vosotros tenéis muchos casos y al tener para nosotros es una experiencia pues única, ¿no? Os recordaremos, ¿no? Hombre, ya te veremos para alguna biopsia por aquí. Sí, no te perdemos de nada. Hombre, ¿no? Por las consultas, por las consultas. Yo te voy a perseguir hasta que seas muy mayor. Sí, sí, no te librarás de nosotros. Tan fácil, ¿no? Perdés, amores. Nos vemos en una semana. En un ratillo. Hasta luego. Chao.
doncs sempre afrontes de que realment tu puguis oferir-li el que s'ha proposat i el destí final, que és el trasplantament, i que doncs, la part quirúrgica, que sí que és un moment determinat dintre del període de tot el procés, des del seguiment a consultes, el diagnòstic, fins que s'inclou en llista d'espera, el temps que està en llista d'espera, i en aquell cas la Iraya que s'ha de fer un pas previ abans del trasplantament, que és l'implant de l'assistència, i després fer el trasplantament. Nosaltres estem molt coordinats al grup d'extracció i al grup d'implant, llavors ens informen de com és l'estat de l'òrgan, com és, i al moment que arriba doncs, fa una valoració externa, el que és l'anatomia d'aquest cor, d'aquest donant, d'aquesta extracció, si realment aquesta decisió que hem pres de l'equip extractor i prèviament, quan hi ha l'oferta del donant, doncs, d'acceptar-ho, si aquesta decisió que hem pres és l'acceptada o no. És un moment també important en aquest sentit. Realment que aquest òrgan és el més adient per la Iraya, actualment sí que ho és, però sempre és el moment d'analitzar i reflexionar si aquesta presa de decisions prèvies que hem fet, reforçar-la amb l'òrgan in situ. Tenim un personal d'intensius, previ al trasplantament i post-trasplantament, personal de cardiologia pediàtrica per al tema del diagnòstic i el seguiment posterior, personal quirúrgic, no només cirurgians, sinó tot d'infermeria, auxiliars, perfusionistes. I clar, tot això implica que tenim que tenir aquests coneixements previs que ja els anem adquirint en el nostre treball de dia a dia per implantar-los en el programa de trasplantament. Tot el grup ha de tenir molta expertesa. S'han de centralitzar i focalitzar en els hospitals on hi ha els equips preparats per afrontar aquest tipus de malaltia. I han d'estar localitzats 24 hores del dia, 365 dies a l'any, ser capaços de venir a l'hospital en un període inferior o unes 2 hores aproximadament des de la trucada que tenim aquest donant, que hi ha aquesta esperança de recuperar una vida normal pel seu fill o filla. La doctora Razol ens va avisar cap al juny del 2024 o així de que veia un empitjorament, no?, amb les ecografies de control, i llavors ja va ser quan vam decidir que vingués aquí, fer una prova, i amb aquesta prova vam decidir que ja era el moment d'entrar en llista de trasplantament. S'han de traslladar, no?, han de venir a viure aquí, i llavors ja va ser quan el seguiment el vam fer directament aquí a l'hospital, i la família ja es va traslladar aquí a Barcelona. Va poder mantenir durant aquest any una bona qualitat de vida, no?, esperant el moment del trasplantament a casa. Aquest últim estiu, amb una prova de control, amb un cateterisme de control, vam detectar que havia empitjorat i que havíem de posar aquesta màquina, el Berlin Heart, i ja va ser quan es va quedar hospitalitzada fins al trasplantament. Perquè no es pot esperar el trasplantament per educar, no? És un procés llarg, implica que aprenguin moltes coses que seran importants per afrontar la malaltia, per afrontar la cirurgia, que és complexa. Alguns pacients necessiten temps d'intensius, temps d'hospitalització, i després preparar-se per marxar a domicili, perquè la vida dels nens trasplantats no es normalitza ben bé fins als 6 mesos, més o menys, del trasplantament. És molta informació que no es pot donar tota de cop, llavors comencem a l'inici, no? Aprofitem les visites mèdiques per començar a parlar amb els nens, explicar també, no?, totes les proves diagnòstiques que s'han de fer abans d'entrar en llista. No és només una ciutat nova, no és només buscar un domicili nou, sinó també entrar en un món hospitalari que per ells és desconegut. Per quina porta de l'hospital s'entra, on estan les extraccions, on em faran un cateterisme, com són les habitacions per estar hospitalitzada. Aquests dies abans de marxar a casa hem preparat amb la família un pla de medicació perquè entenguin ben bé els horaris, les dosis. Quan els parles de trasplantament s'espanten molt, quan els vam explicar, no?, que s'havia de posar el Berlin també, però després veuen que és una sortida, i que és una sortida per guanyar qualitat de vida. El seguiment d'infermeria no s'acaba amb la cirurgia. Nosaltres els acompanyem fins als 21-22 anys, que ja fan el traspàs a un equip d'adults. Vull dir que la vinculació amb els nens i les seves famílies és molt llarga en el temps. I els veus fer-se grans, els veus assolir, no?, fites. El primer dia d'escola en els més petitets, el primer dia d'institut en els adolescents, el primer dia d'universitat. El que té la Iraya és una miocardiopatia dilatada. En molts casos és una malaltia que progressa, no?, amb el temps, i que pot progressar i pot acabar amb el trasplantament, que al final, amb els pacients que no els hi funciona bé el cor, o que en el seu cas també tenia una part que li estava afectant els pulmons, no tenim altre tractament, no?, i llavors al final han de venir aquí per fer aquest procés del trasplantament. Bé, són moments que un com a pare no s'espera, no?, haver de passar per això. Com a pacient, també evidentment és molt dur, i sobretot en cas d'adolescents, però hi ha esperança, i com el cas de la Iraya pot acabar de forma estupenda. I també volia fer un agraïment a totes les familiars dels donants, que en moments tan dolorosos, no?, com la pèrdua d'un familiar, són capaços de ser tan generosos i compartir, no?, acceptar la donació d'òrgans i facilitar que pacients com la Iraya i d'altres que en tenim tirin endavant.
Bueno, después de la operación, Iraya al quinto día ya estaba comiendo el menú. Lo vemos con mucha esperanza. Nos dicen que, bueno, ver los niveles del tratamiento poco a poco, a ver si la ponen del todo el tratamiento, si se estabiliza. Nos dicen que después de salir del hospital, pues que todo va un poquito más hacia normalizar, y después de 6 meses, pues que ya debería de tener una vida normal. Muy bien, nos han tratado muy bien, nos han sabido llevar bien, más que a nosotros, a ella. Y ella no se queja de nada, o sea, lo coge todo como viene. Pero bien, en general hemos estado muy bien. Sí, sí, salir fuera, coger aire, ver más de 50 metros para allá. Y eso, pues es más dura que las piedras. O sea, justo el fin de semana del trasplante venimos su hermano y su tía. Y estuvimos ahí fuera con ellos, charlando, pues estuvimos una horita o así. Y estuvieron los dos muy a gusto. Y ellos se fueron un lunes y el lunes ese nos vino el corazón. Que sacas la fuerza de donde no lo ves. Son momentos muy difíciles, pero también es una experiencia más donde también aprendes tus propias fuerzas y las de tu hijo o de hija, porque yo por lo menos con mi hija pues me he sorprendido mucho la fuerza que ha sacado y pues la capacidad que ha tenido de afrontar todo esto, cómo lo ha llevado. Luego pues, la duración de aquí todavía no nos han determinado para cuándo será, según la evolución suya, a ver cómo vaya. Sí, ella está bien, solo que eso, pues ya tiene ganas de irse a casa.